Fa hora que volta amunt i avall, engavat a la pròpia cambra. Voldria saber amb quines paraules poder escriure aquells records. Però li costa tant trobar-les que du esquinçats un munt de fulls. Ara s'atura arran a la finestra i encén un cigarret. És estiu, la tarda és xafogosa i li arriba l'aldarull i els xiclers de carrer. Potser fou un dia com aquest que comença allò que l'ha dut on està ara, a una cambra sola. Potser fou un dia com aquest que comença allò que el manté pertorbadorament viu, el seu record. Fins les olors semblen les mateixes. I torna a seure i a lluitar amb les paraules. I és gairebé com si la tingués al costat. Com si la sentis riure entre llençols. A mesura que escriu i la recobra, sap que la tarda s'esllavissa. Que aquest dia i aquell, quan acabi la nit, que ara s'inicia. Tindran un mateix fi, inexorable.